Amb motiu del Dia Internacional de la Dona, el Partit Popular de Felanitx ha fet un reconeixement a les dones regidores del PP a l'Ajuntament felanitxer des del 1983 fins avui. La primera dona regidora d'aquest partit va ser na Catalina Picó. Algunes de les que han estat regidores han contat la seva experiència i anècdotes. La vetllada ha acabat amb un obsequi d'un dibuix dels cavallets. Jo crec que l'Ajuntament de Felanitx té en deute amb les primeres dones que varen ser regidores de Felanitx, perquè al cap i la fi varen obrir el camí al que va ser la resta. Estic parlant de l'any 1987, hi havia el Partit Popular, que era per aquell moment, va presentar una llista de 4 persones, hi havia 3 homes i una dona, i eren a Catalina Picó Pou. Després, durant la legislatura del 87, en el 91 va dimitir en Pere Batlle i va entrar en el lloc d'en Pere Batlle na Maria Vinamelis. I per tant, varen ser les dues dones primeres regidores de lo que era AP. Na Catalina Picó va compartir son honor de la primera dona regidora en na Maria Obrador perquè anava per la llista dels colons. Després, darrere, l'han succeït un munt de dones fins a arribar avui, l'any 2023, que ja aniran dient. Jo crec que el partit té un deute amb aquestes dones que un moment o l'altre van donar la passa per incorporar-se a dins la política. Perquè ara se parla molt d'igualtat, però en aquell temps també hi havia d'haver igualtat. Parlant de Catalina Picó, mare de 3 fills, i una dona que per jo m'agradaria molt sentir avui les seves paraules de lo que diria, perquè per jo va ser molt avançada en el seu temps. Una dona que anaves a dinar amb ella, una gran cuinera, li encantava fer plats de menjar. Quan era l'hora d'arribar en els postres, ella treia el seu puro perquè disfrutava de fumar un puro i t'ho explicava el ple que li suportava allò, per tant, molt avançadíssima. Ella va posar els fonaments de lo que avui és el Centre Cultural de Felanitx. La cultura realment lligada a política va començar en Catalina Picó. Jo crec que els felanitxers tenim un deute amb aquestes dones que en el seu moment van començar. I mai s'ha fet. Jo crec que arribarà un dia que l'Ajuntament ho arribarà a reconèixer, suposo, o la societat en si. Na Maria, quan va arribar, mare de 3 fills, ja els tenia tots 3, en tenia un de molt petit, molt petit, i també t'hi vas incorporar. I sempre vos he sentit contar, tant una com a l'altra, quan anàvem en el partit, que mos reuníem, perquè jo m'haig incorporat molt jovenet, però amb posterioritat a voltes, però a voltes vau ser com un pot la meva llum, anàvem i tot eren homes en aquell partit. A més, era aquell temps que se fumava dins allò que hi ha tancats, i era la reunió del Partit Popular, aquell temps meu, de record meu, d'una nina de 22 anys, eren tot ple d'homes, una sala, menys una Catalina Picó i una Maria Vinamelis, i jo, amb 22 anys, tot ple de fum i ple de cacauetes en terra, perquè menjaven cacauetes els dos vespres per entretenir-se mentre discutien el plenari. I per tant, jo crec que el partit té l'obligació de retre un homenatge a tots els que mos heu obert llum. Una vegada que va acabar la legislatura, el 87 en el 91, la següent legislatura, na Maria ja va anar dins les llistes, juntament amb na Catalina Picó. Després, quan ja va arribar l'altra legislatura del 91, 2, 3, del 95 en el 99, després ja hi va anar na Francisca i na Maria Vinamelis, que na Francisca Obrador sempre va estar a l'oposició. Voleu que vos conti una anècdota d'ella? No ha governat mai, però ella diu que no li va agradar gens, que el darrer any marcava en el calendari els plans per veure quan acabaria la legislatura. Just diferent de na Catalina i na Maria. Després de 99-2003, hi vaig ser jo, evidentment, hi havia altres dones, però que després van deixar el partit. 2003-2007 també vaig ser jo amb un altre regidor que també després va deixar el partit, però ja després, 2007-2011, hi vaig ser jo, hi va venir Apol·lònia Roger. Jo allà, si vaig ser bona bellesa, vaig ser perquè de vora jo vaig tenir una dona, no un home en aquest cas, que va ser la meva secretària, que en posterioritat va ser regidora. Si és tan mai bona en gestió és perquè na Maria Lídia i jo vam fer un tàndem. Me diuen que na Maria Lídia diu de vegades que va plorar molt darrere jo, no passa res, vam plorar juntes. Ho diu. Na Maria Lídia diu sempre que va plorar molt, que jo quan li estirava més, jo plorava, no sé què, això me diuen que diuen posteriori, però és igual, no passa res, jo també vaig plorar molt quan era per Palma i m'arranyava molt. Les dones plorem,
Això que les dones no ploram i facturam, no sé qualcú que factura. Les dones ploram, les dones reim, les dones sentim, les dones cridam, les dones donam abraçades, les dones estimam, les dones ho fem tot igual que fan un home. Un home plora, un home estima, un home senti, un home... Això és el que se tracta en aquesta vida, perquè és que si no, la vida no seria igual. I després ja, des del 2007, en el 2000, 7, 8, 9, 10, 11, amb jo també va venir després en Apoloni, com he dit, hi vaig ser jo, hi va venir Antònia. En Antònia, qui vol la veus? Jo seguia amb Valdesa, va ser la primera dona regidora i és l'única que va dir mai que ha gestionat la policia. Jo li vaig deixar. I de l'any 2003 a l'any 2011, increïblement, va ser el primer pic que fa la nit i va ser la regidoria de la dona. Per tant, no sé si som més sensibles, si no ho som, però era així. Va ser el primer pic en la història de la democràcia que veureu que hi ha una regidoria i que és la regidoria de la dona. Ja després, en el 2011, 2015, després ja hi va haver la Beatriu, l'Antoni va tornar a ser, la Margalida després va entrar de regidora i després ja la Bàrbara, el darrer any, va dimitir, no me'n record qui, ah sí, en Tomeu, Julià, va dimitir i va entrar la Bàrbara i va ser regidora durant un any. I a la següent ja legislatura, 2019, sé que som ara, va entrar na Bàrbara, va entrar na Glòria i va entrar na Marta. Na Glòria i na Marta, i perdonava, i na Bàrbara, varen prendre la decisió d'aquest primer any, és a dir, els va agradar, però varen dir, mos de m'estimar més, dediquem-nos a la part de mare, per lo que mos suposava, l'aprenentatge, és cert que tant amb una com amb l'altra, na Bàrbara, mare de dos bessons, li va agafar el primer any que entràvem en un equip de govern que no ho comptàvem, i això és un poc difícil, i na Glòria, era el primer pic que era mare. Jo també reconeixeré que quan jo vaig quedar embarassada vaig dimitir. És a dir, ara són capaç un poc més de tot, però en aquell moment tampoc no m'hi veia molt capaç perquè és això que hi ha. Però no són jo que he de xerrar. És na Maria, que m'ho vingui a dir qualque anècdota. Jo ja he dit qualque anècdota en aquesta línia perquè ja et seu fill aquí. I Maria vine a dir-nos qualque anècdota, qualque cosa que te'n recordis positiva o dolenta, perquè en Francisca ja m'ha dit, no me faig xerrar, però el que me recordes que volia donar... No, no va ser tot dolent. Bueno, jo després de la que ha dit na Cati, ja poques coses tenc que dir. El que sí, vull agrair tant a na Cati com a el Partit Popular i la Junta Local que hagin tingut aquest detall en altres. La veritat és que abans dit bé, quan varen començar no va ser fàcil. M'estic recordant totalment de tu el que has dit quan anàvem a les reunions. Ja havia comptat un parell de vegades. La primera vegada que vaig entrar a la reunió, vaig obrir la porta i la vaig tancar. Aquest dia na Cati no era. No. Me vaig trobar tota sola. Jo tenia 37 anys i no sé per què m'apareixien tot molt majors que jo i no ho devien ser, però me vaig assustar. Però vos diré que per jo l'experiència va ser molt positiva. Varen posar en marxa els serveis socials, sempre ha estat una cosa que m'ha agradat molt la política, prova d'això és que encara després de 40 anys encara rosseig per aquí i res més. Simplement animar-vos a totes que sigui, que participeu i que no vos desanimeu. La política té això, té cosa bona i cosa dolenta, però penseu que tot això ho feim per bé del nostre poble. Va ser una cosa molt bona que me convidessin per ser regidora. Ja era impensable que ja entrés. Però també és una cosa, que per ser política t'ha d'agradar ser política. I ja era una cosa que no havia entrat mai dins el meu pla ni dins els meus pensaments. I també és oposició. I Pintura pues, me va ser una mica... No sé com ho tinc d'explicar. A més, jo som una persona que som molt així. Una persona que és una política, jo sé que ha d'anar al seu partit i si tu has de fer així, el partit diu que has de fer així, de vegades no te queda més remei. Jo tinc un caràcter que si potser una cosa no m'agradava, sigui el que sigui, perquè eren coses senzilles, jo potser feia així i hagués fet a l'enrevés. Segur que vol dir. Ara, que ajuden-los a fer feina quan venien Cati, que anàvem a repartir sobres fins no sé ni quina hora de la nit. No te queda molt perdonaria, no repartir sobres. Queda tenc que dir jo, tot això i que pensessin en jo, pot ser que m'he sentit, no ho sé, però també tenia la família de que meva, tant el meu home com els meus fills,
que eren, no eren, no eren, eren nines ja un poc així, pues, no els agradava massa que ja me presentàs. Entre una cosa i l'altra, pues, pintura, no sé. Però vamos, mem, vol dir la veritat, si m'ho tornessin a dir, malament, el darrer any, comptats els creus, me tornaria a presentar. Molt bé! I el que ha dit de Maria, que està molt bé, que s'han de presentar pues, gent jove i han d'ajudar, perquè és que si no... Jo no m'esperava que me convidassin a fer aquesta feina. Diuen que ha d'agradar, jo no m'ho tenia gent plantejat, i que ara no sé com vaig estar tant de temps de regidora. Vaig fer tot el que vaig poder i més del que sabia. Vaig tenir molta ajuda, tant del meu partit, me van apoyar molt, els professionals, com ell ha dit, vaig dur la policia, era una locura, una dona, entrar a un sector d'aquests, perquè no en tens ni idea, perquè quan entres a un puesto no pots estudiar per aprendre de fer allò, i te diuen, per on has d'aprendre? I tu dius, i jo per on dic, què has d'aprendre? Si jo ni jo ho sé, però bueno, hi ha professionals que estan al teu costat, me van fer molt bon costat, crec que va funcionar bé. No crec que hi hagués cap baixa ni res fora de lo normal perquè una dona dugués la policia, tot el contrari, crec que va funcionar la mar de bé. Bé, ja vaig començar amb la Cati de secretària, d'assessora, primer m'ho deia que era assessora d'imatge, no era res de tot això. Sí que és veritat que en Cati era quan estava en el Parlament, estava a la sede, i em va dir, Margalida, tenc que menester qualcú a la nit, era començava en la campanya, dic, jo, Cati, jo què sé de política, ni de la dreta ni de l'esquerra. Bé, la veritat és que m'ho va enganxar sèriament i em vaig disfrutar. Van ser uns anys bons, menys bons, i com tu dius, és vera, la pressió, na Cati pressiona, Marta, els regidors que ara hi sou, i sí, no, és vera, van ser anys molt bons, vaig disfrutar, i de regidora també, les dues coses també m'han agradat molt, i jo crec que no hi tornaria. Han estat 16 anys així mateix. 16, són 16. I jo, no, ara... per darrere. Molt bé. La política, malament que algú digui no, té la part humana. I la part humana és el que t'endús aquí teva. Això vos ho dic, una que ha viscut moltes situacions i cada un té anècdotes diferents. Au, Beatriu, ara tu. Vaig trobar un equip molt bo, jo era, no sabia res de política. Quan a mi se me va convidar, mama, no sabia res i ell vaig anar molt de por. Però vaig topar un equip que em va recolzar molt i vaig passar molt de gust de fer feina. Vaig dur l'àrea de la dona i vaig estar molt contenta de dur l'àrea de la dona. Sé que vaig fer una ruta turística amb dones rellevants a Felanitx, que vaig haver de fer un estudi molt gros. No sé si aquest de Valtro haureu tenir l'oportunitat d'anar-hi. I la gent m'ha molt una hora bona, però la gent d'altres coses tampoc no me la va donar de tot. He de dir, no tot és bo. Has de saber aguantar, tenir una esquena grossa, però és una cosa que tu realment creus que la fas bé. I la fas pel poble, no ho fas bé per tothom. I és una sensació un poc difícil. Però per la més, superbé. Super. Bé, ja vaig ser presidenta de Nova Generació molt d'anys, he passat molt de gust d'estar en aquest partit, de fer coses pel poble. Jo aquí me coneix, sap que som falanitxera i estic orgullosíssima de ser falanitxera, i m'és igual, i ho dic per allà on vagi, i troc que hem de lluitar per un falanit millor, i que tenim gran dona, na Marta, na Cati, i que per amunt, i que les dones som el futur, i lliures i valentes, i per amant. Molt bé, molt bé.